que vull, per suposat, en primer lloc, és agrair a les persones que m'acompanyen en la taula i a totes les persones i entitats que han confiat en aquest projecte i que col·laboren amb nosaltres. En primer lloc, i per suposat, a l'Ajuntament de València, que tenim avui representat així, per Pere Fuset i Tortosa, el regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València, moltes gràcies Pere, per la regidora de Joventut, Acció Cultural, Educació, Vivenda i Patrimoni, Maria Oliver, moltes gràcies per estar així, per suposar també les gràcies a la Fallera Major de València 2017, Raquel Alario Bernabé. Moltes gràcies Raquel, enhorabona per ser la fallera major de la nostra festa, de la nostra gran festa, i per acompanyar-nos avui així. També vull que agrair al Gremi Artesà d'Artistes Fallers, a la Junta Central Fallera i a l'Institut Valencià de Tecnologies Turístiques i a tots els altres col·laboradors que, com dic, han confiat en aquest projecte, i per suposat a Francisco Grimaldo Moreno i Emilio Soria Olivas, que ara presentaran el projecte perquè són els impulsors des de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la Universitat de València. L'any 2016, finals del 2016, va passar la història de les falles com aquell any en el qual s'han atribuït a les falles patrimoni immaterial de la UNESCO. Y en ese patrimonio inmaterial hay una serie de términos que aparecen al final de esta diapositiva como tradicional, contemporáneo, integrador, representativo, basado en la comunidad, que hemos querido recoger en nuestro proyecto. Queríamos también que fuera un proyecto innovador a nivel tecnológico, y por eso nos aparecen los conceptos tan traídos últimamente de inteligencia artificial y Big Data. Parece que cuando uno abre la televisión o pone cualquier noticia siempre aparecen en plan de tecnología estos dos términos. Queríamos que fuera universal y totalmente abierta, es decir, que todo el mundo pudiera participar. Entonces, claro, la pregunta del millón es, cuando uno junta tantos términos, al final de la película, ¿qué es lo que planteamos? Pues bueno, lo que planteamos es, básicamente, la idea era escuchar a la gente. ¿Y cómo se comunica en el siglo XXI la gente? Pues evidentemente con redes sociales y con web. Entonces, lo que hicimos fue poner orejas o poner oídos y escuchar a la gente. ¿Cómo lo vamos a mostrar? Evidentemente, si uno coge mucha información y luego no sabe mostrar, esa información no sirve absolutamente nada. Entonces, lo que pensamos fue justamente utilizar lo que se conoce como nubes de palabras. Una nube de palabras es un gráfico, que es el que tiene esta diapositiva, en el cual aparecen las palabras que aparecen con mayor frecuencia en los comentarios, aparecen mayores, y el tamaño de la palabra va disminuyendo conforme la frecuencia de esa palabra es menor. Con lo cual, de un solo vistazo, uno ya sabe los términos candentes o los términos que se están comentando en esas redes sociales que se van a analizar. Pues sí, estábamos hablando y ha habido preguntas antes de, pero ¿cómo va a ser esa falla, no? Y ahora Emilia ha dicho, esas fallas, ¿no? Esos monumentos. Y entonces uno se pregunta, ¿pero cómo que monumentos? Bien, las comisiones falleras plantan fallas grandes y fallas infantiles, ¿no? Pues nosotros también vamos a plantar cuatro fallas. Y fixeu-vos así que el que tenim así es una mostra de la primera versió de la falla gran. Clar, nosaltres el que estem fent ara tenim una joguina per anar construint falles. És una corresponsabilitat nostra construir-les. La falla gran, el que ens està mostrant són les paraules més freqüents que està dient la gent. I ens les està mostrant, com deia Emilio, en funció de la participació horària. Fixeu-vos com en estos moments la gent a les 12 de la nit pues no està dient moltes coses. Estem despertant-nos a les 8, perquè si vos fixeu, al llarg de la setmana passada hem fet pues una despertada virtual, veritat? Hem tingut la despertar, i totes aquestes són les paraules que m'han anat arreplegant durant aquesta setmana, val? Per tant, la forma i la temàtica no està definida, depèn de nosaltres. La falla efímera és una falla que ens està contant què passa ara, com ens sentim ara. Analitzarem aquestes paraules, aquests sentiments que n'hi ha darrere. És el que ens dediquem, per exemple, en la ciència de dades. I
tenim també una falla en valencià. Com estem vivint les falles en valencià? Això també per a nosaltres és molt important. Nosaltres tenim una tasca divulgadora i un compromís molt clar amb la ciutat i amb la festa, i per tant pues, ens interessava saber que, com la gent està vivint la seva vida en valencià. I clar, un dels secrets més preuats, no? I deia, bueno, i això com se materialitza? En quin moment deixa de ser immaterial? Fixeu-vos que tenim una instal·lació que la podem tocar, que podem enviar coses i apareixeran en esta pantalla. Tindrem en esta setmana una instal·lació també en el Museu Faller, i el que podem cadascú és accedir a través dels nostres mòbils a l'aplicació Falla Immaterial, o millor dit, no és una aplicació, és simplement pues una pàgina web, i des d'ahí participar, veure els monuments i plantar-los. Quan un monument ens agrada, vos proposem, descarrega-te'l, planta'l allà on estigues i veureu tots els puntets on s'estan descarregant aquestes falles, a València o fora de València. Ja han dit que el projecte no té límits, no està limitat, com hem dit, per les lleis del món físic. Bé, abans de deixar de nou el torn de paraules, volia dir-vos que un poquet una de les coses que volíem transmetre a la societat és, davant d'uns missatges catastrofistes i uns missatges moltes vegades que parlen de la intel·ligència artificial en el futur, nosaltres vos donem la benvinguda al present, i el que vos proposem és que useu la intel·ligència artificial que avui en dia estem, diguem, usant a través dels nostres pues, buscadors, a través dels nostres perfils socials, i que construïm, de nou, entre totes i tots, pues, el que vulguem construir, sense límits.